Bona tarda. Primer de tot voldria excusar-me pel fet de no poder ser en l'acte d'atorgament dels premis el proper dimecres, ja que obligacions professionals m'obliguen a ser a Alemanya i no em permeten ser a Balaguer, cosa que m'agradaria naturalment. Veient el llistat de personalitats i institucions que han estat premiades pel Premi Comte Jaume d'Urgell, això reforça la nostra autoestima i el nostre convenciment de la tasca que estem fent com a empresa, perquè no només és la llengua el que ens ha de diferenciar dels competidors, però sí que és un element fonamental el que responguem a les expectatives de tota l'àrea lingüística de parla catalana. En segon lloc, voldria agrair al jurat l'atorgament del premi. Per nosaltres és un reconeixement que ens honora i que agraïm profundament, més quan nosaltres a Balaguer i a la Noguera no hi tenim cap establiment, de moment. Vol dir que la repercussió i la tasca de bon preu és coneguda més enllà d'on tenim presència física amb els nostres establiments. Per tant, moltes gràcies. Ja que no estem presents a la ciutat de Balaguer, voldria explicar breument què fa Bon Preu i amb què ens diferenciem dels nostres competidors. Nosaltres estem en un sector on hi ha grans multinacionals presents, amb molt més recursos que no pas Bon Preu. Bon Preu va néixer fa 40 anys a Osona, és una empresa familiar, i tot i que aquest any facturarem més de 1.000 milions i tindrem més de 6.000 persones treballant, nosaltres continuem sent una empresa petita per referència a les grans empreses del sector que vostès segur que coneixen. I què és el que pot fer que una empresa que neix de zero i que no disposa dels recursos financers que disposen els grans grups multinacionals pugui fer forat i ser competitiva enfront a aquests grups? Doncs mirin, una de les raons seria el motiu pel que se'ns dona el premi, potser una mica ampliat. Se'ns dona el premi perquè etiquetem en català, però no és només etiquetar en català. És que responguem als ciutadans del país que servim d'acord amb les expectatives que tenen, no només de la llengua. Per exemple, en productes de proximitat. És a dir, nosaltres hem de ser capaços, en els prop de 200 establiments que tenim, de poder situar productes de quilòmetre zero quan estem a les comarques de Girona i quan estem a les comarques de Lleida, productes de quilòmetre zero que no han de ser els mateixos de quilòmetre zero de Girona. Si estem parlant de poma i pera, és normal que hi hagi producte de la Noguera en els establiments de Lleida. I això ens ha de diferenciar. Hem de ser capaços de fer-ho i de fer-ho bé. També deixin-me'ls dir que no és només quilòmetre zero el que ens ha de diferenciar. Que aquí hi ha d'haver una sensibilitat especial cap al país, cap als ciutadans del país, i respecte a aquells punts que els ciutadans creuen que són fonamentals a l'hora d'escollir un supermercat i els productes d'alimentació que han de consumir. Més enllà del preu, que hem de ser competitius, i ho som, enfront a qualsevol altra multinacional, hi ha altres aspectes tan o més importants que aquest. Aquest factor que deia de proximitat, en el sentit de hem de ser capaços d'atendre els clients en la seva llengua i no hem d'imposar a cap client que hagi de canviar de llengua, faltaria més. Des d'un punt de vista estrictament empresarial, voldria reforçar aquest punt. Nosaltres, ningú, cap botiga, hauria d'obligar un client a canviar de llengua. Això sembla l'ABC del sentit empresarial d'una empresa de distribució. Més enllà d'això, nosaltres hem de ser sensibles a quines marques vol el consumidor, per tant, quin ha sortit, quin producte fresc, quina atenció al client, com hem de tenir els establiments. És a dir, tot aquest aspecte de sensibilitat enfront als ciutadans és el que ens pot diferenciar a favor i amb molta potència, fent que siguem escollits pels consumidors a l'hora de fer les seves compres d'alimentació. Com poden pensar, nosaltres no actuem d'aquesta manera per recollir o per ser distingit en premis que ens honoren, com el Premi Comte Jaume d'Urgell o el Premi Martí Gasull, que a principis d'any ens van donar a la Plataforma per la Llengua. Clarament ha de ser una estratègia empresarial de resposta als ciutadans del país. I ha de ser un element diferenciador i que
incrementi la competitivitat enfront als competidors. En aquest sentit, jo voldria animar a la resta d'empreses a que no tinguin por, a que ser propers als ciutadans i respondre i adaptar-se a el que esperen els ciutadans de les empreses és un element de competitivitat de primer nivell. I res més, donar les gràcies pel premi i agrair al jurat la confiança que ens han fet.